La botiga Riera, coneguda també amb el nom de Can Baldufes, ha rebut avui el Premi Nacional als Establiments Centenaris que entrega la Generalitat de Catalunya. Amb 127 anys d'història, aquest comerç de roba ha arribat a la quarta generació de la família, des que la va obrir el Besavi l'any 1888. Aquest vespre, la seva besneta ha rebut el reconeixement de mans del mateix president de la Generalitat. És, és un orgull, penso que és un orgull anar a recollir el premi, una satisfacció i un privilegi, i m'agradaria també que tots els clients que venen aquí a la botiga i que a vegades són la segona o la tercera generació que venen a comprar, també pensessin que és per ells aquest prèmit. I és que per aquesta botiga hi han passat moltes generacions de bellesans i malgrat els canvis comercials dels últims temps, manté una clientela fidel. El que és important és mantenir una manera de fer i crec que això els clients ho noten i tens uns clients fidels que els agrada aquest tipus d'establiment i que has de mantenir una línia i segurament són clients molt diferents o clients que compaginen el venir a comprar-te tu amb altres llocs on puguem anar a comprar. Si segueixes aquesta manera de fer sempre, no, amb uns criteris bàsics, no crec que desapareguem. El nom de Can Baldufes ve dels primers anys de la botiga, quan es compaginava la venda de roba amb l'elaboració de productes de fusta com coberts i baldufes.